L'associació de veïns del barri dels Estalvis va celebrar durant el cap de setmana la festa del barri. Es van realitzar diverses activitats, així ens ho explica el seu president. Els dissabtes tenim tot més dedicats a la mainada i acabant amb la rebella, tenim guerra de l'espuma, tenim inflables i també tenim unes activitats de ball amb línia que com a associació de veïns hem organitzat a través del casal de la gent gran de la Tèxtil Rassa. El diumenge tenim la Santa Missa, farem la guerra de l'espuma altra vegada a les 12 i llavors continuarem amb un vermut popular per tots els veïns. El diumenge va començar amb la missa, on es va pregar i cantar. Més tard, va haver una festa d'escuma amb un animador, on els nens i les nenes es van divertir jugant. L'escuma va ser una de les activitats amb les que es va acabar la festa d'aquest 2015.